Freud deia que els psicoanalistes ens havíem de deixar guiar pels artistes, que els artistes anaven per endavant dels psicoanalistes, en sabien més del que era precisament la transformació de l'angoixa en alguna cosa. Per tant, estic molt a gust aquí i sobretot deixant-te la paraula a tu. Això dels artistes, jo veus, tinc molta por dels psicoanalistes, justament, de manera que per protegir-me, li he fet una proposta a l'Antoni per partir de les referències visuals, que l'angoixa no és precisament una cosa que tingui un objecte definit, que puguem dir, no, està aquí, l'angoixa. L'angoixa pròpiament no té representació, no en té, però és motor de moltes representacions. Aquesta potser és la que més s'hi acosta, en la mesura que això és un orgasme femení, que és curiós que no hi ha cap home, hi ha un querubí que té a la mà un dard, que es pot interpretar com un símbol fàl·lic si un vol fer una mica el cursi. Aquest desvergonyiment de mostrar un orgasme femení d'un cos completament vestit, llevat de la cara, les mans i els peus, molt important els peus, que no es veu el deixar-se anar, precisament, d'aquesta vivència en la qual el cos s'escapa d'ell mateix. L'orgasme, és igual, femení o masculí, és la cosa que està més a prop de l'angoixa. Jo l'havia triat perquè precisament proposant l'èxtasi com a gairebé l'objecte de l'angoixa. Si n'hi ha un, potser seria el més proper. Aquesta figura d'aquest àngel substitueix la imatge de l'amor, del Cupid, que en el Renaixement, per exemple, es representaven. Aquí és un àngel celestial, és un enviat de Déu, asexuat, per tant, segons l'Església, però que produeix en aquesta dona una visió extàtica i orgàsmica, efectivament, que pot ser la derivada justament de les seves angoixes. L'angoixa no és dialèctica. El concepte de l'angoixa vol dir l'angoixa no té concepte. I tanmateix, què passa amb l'angoixa? Quan un té angoixa, sap que té angoixa. No hi ha dubte. Tots els que heu viscut alguna experiència orgàsmica, hi ha un moment d'interrupció del pensament. És molt subtil, molt poca cosa, però és el més gaudiós de l'orgasme. I és una cosa que està molt a prop de la mística i està molt a prop de l'angoixa. L'angoixa està molt a prop de la mística, també. La mística fa un pas més enllà de l'angoixa, per mi, és una hipòtesi meva. Estic proposant la imatge del Durer, la famosa malinconia. Molt sovint es confonen angoixa i malinconia, i no és el mateix en absolut l'angoixa que la malinconia. L'angoixa, ja l'hem definit prèviament breument, és un estat sense objecte, és una vivència sense objecte, però en canvi la malinconia sí que el té aquest objecte. Per exemple, en el cas del Durer, seguint fent una lectura en Panofsky de tots els objectes representats, ens estaria fent una narració, per exemple, en la finestra amb els signes matemàtics cabalístics, ens estaria fent una representació del càlcul infinit, de la impossibilitat de resoldre les equacions, és a dir, les problemàtiques mentals en les quals pensa aquesta mena de home-àngel. En la melanconia és estàtica, com mostra molt bé aquesta imatge, aquest mar en calma del fons, no produeix res la melanconia. L'angoixa, en canvi, és dinàmica, l'angoixa és un motor. En angoixa ningú s'hi està, s'hi passa. La solució més productiva és transformar l'angoixa en desig, però llavors és ja crear un objecte. Però aquest objecte del desig està fet a partir del propi cos, és a dir, l'estratègia, si voleu, inconscient, és aquesta angoixa que tu dius que és sense objecte, per donar-li un objecte, desmembra el propi cos. El propi cos es desmembra. I aleshores aquest objecte esdevé causa de desig. Proposava a Laocoon, justament perquè Laocoon ens podria fer pensar en la por, la més profunda, fins i tot en l'horror, i cap de les dues coses és l'angoixa. L'angoixa, la por i l'horror són almenys dues coses diferents. La por sí que es pot associar a l'horror,
però l'angoixa no, justament perquè l'angoixa és indefinida i és activa. L'horror vol dir paràlisi, la por vol dir paràlisi, vol dir justament doncs, la incapacitat de reaccionar de cap manera. L'angoixa és creativa, justament, no? Tenim moltes mostres a la poesia. Pot ser creativa. Això ho podríem comparar amb la pel·lícula Alien. Surten aquests animals que venen a devorar i hi ha la gent que els agrada les pel·lícules d'horror, l'horror, aquest horror literari com el Dràcula i com després aquesta literatura i cinema d'horror és una manera de conjurar l'angoixa. És una manera de dir, bueno, hi ha alguna cosa que és una manera de protegir-se de l'angoixa. El món grec, que sovint s'esmenta com el fonament de les nostres cultures, de les cultures occidentals, despreciava justament els estats d'angoixa. L'angoixa en el món grec era una cosa incomprensible, perquè en la mesura justament que l'angoixa no tenia un objecte, no es podia transcriure, i la cultura grega és una cultura ja alfabètica. La imatge s'ha convertit en signe, i s'ha convertit en escriptura. I aquí tenim doncs, un procés escriptural molt clar. Es comença pels peus, es puja amunt, es recorre el vertigen que ens mostra el monstre i s'acaben els tres rostres que sembla que competeixin en veure quin mostra més por i més horror, però no angoixa. No n'hi ha cap d'angoixat d'aquests. Sí. Aquesta imatge jo li havia proposat amb una mica amb el títol d'angoixa narrada, perquè això no és pròpiament l'angoixa tampoc, és a dir, aquí tenim aquest cos completament lacerat de Crist, amb aquestes mans molt narratives, tenim un indicador, que és la figura de la dreta, no?, que ens indica la història, l'objecte de l'aparent angoixa, als peus hi té la simbologia de l'anyell sacrificat i a l'esquerra doncs, ens deixa tres representacions de l'aparent angoixa, no? Sant Joan amb la seva, la Verge amb la seva terrible angoixa i la Magdalena amb una altra angoixa que és molt clara, que és el desig d'aquest home que ja no existeix més, i és un model proper a la por i no a l'angoixa. El que mostra la imatge de Crist és la sortida, una de les sortides, la sortida no desitjant de l'angoixa, que és la culpa. L'angoixa és meva, de ningú més. Si tinc angoixa, me l'haig de menjar amb patates, o no, o faig el que puc. Haig de fer un símptoma o el que pugui, però si la transformo en culpa, aleshores la puc redimir, la puc pagar, la puc atribuir a un altre, la culpa és de l'altre, la culpa és de... Jo l'he volguda posar aquí amb el títol una mica d'angoixa imbuïda, deia jo. És a dir, aquí tenim un model que també és crístic, perquè no deixa de ser una crucifixió, aquest bou obert en canal, lacerat. O potser la crucifixió era una forma d'escarni, era una pena de mort que era al mateix temps un escarni. Aquí hi hauria d'alguna manera una espècie de comentari al fet sacrificial, a l'acte sacrificial. Vull dir, aquest és el sacrifici banal que correspon gairebé a l'alimentació. Després he recorregut aquesta imatge perquè em semblava una mica extrema i havia intitulat el nostre capítol, per parlar amb l'Antoni, com a matèria de l'angoixa. La meva idea era una mica que aquí trobem un espectre des de l'esperança d'aquest individu que fa anar la bandera, la recerca d'aquest petit barquet, no sé si el veieu a l'horitzó, no? Fins a primer pla, aquest ja cadàver, que ja no té ni angoixa, ni la representa, ni la pot viure, ni la pot res. Entremig tenim tot tipus de representacions d'estats d'angoixa, de melanconia, per exemple, aquest home que damunt del cadàver està en la posició de reflexionar. Deixar-se morir. I per mi aquest quadre, tot i que hi ha moltes figures, em porta la dimensió de solitud de l'angoixa. Aquesta dimensió representa, perquè cadascú agafa la situació com pot. A mi m'interessava aquesta imatge, ho intitulava Intuïció de l'angoixa, no? D'alguna manera, l'estat d'angoixa, almenys per la meva experiència personal, a vegades es veu venir. Tu veus a venir que hi ha quelcom que es fondrà. És a dir, aquí el que hi ha és el desmembrament.
Aleshores, l'angoixa produeix una divisió en el cos, és una sensació corporal. Aleshores produeix l'estranyesa respecte del propi cos. Què passa? D'on ve això? Després he volgut recollir aquest Pollock, he agafat aquest simplement perquè és el número 1 dels seus drippings, o sigui, és un tio que posa la tela a terra, o sigui, la tela no és una imatge, és un lloc per viure, s'enfila damunt de la tela i comença a moure's i, per tant, a escriure, a viure en la pintura. És a dir, aquí no hi ha cap model representacional. Això són els primers mil·límetres de món. La finestra de l'Albertin aquí queda oblidada, però en canvi sí que hi ha el rastre de l'angoixa del Pollock. Hi ha el gest, la gestualitat convertida en una cosa que encara no és escriptura. I és en aquest sentit que sembla l'intent de representar l'angoixa, perquè l'escriptura no la pot representar i aleshores, just abans de l'escriptura, és a dir, si l'escriptura té origen en l'angoixa, aquí veiem el procés a través del qual l'angoixa, per aquest moviment corporal que, vist en la pintura sencera, es veu molt més que aquí, clar, són 7 metres, estàs dins de la pintura, la vista no pot abarcar-ho tot, estàs dins. Doncs, aleshores, aquí el que es pot veure és com Pollock es movia i com en aquest moviment donava sortida a l'angoixa. Aquesta és molt bèstia, em perdonareu, perquè pot afectar els sentiments de tantes persones. És una imatge d'Auschwitz que aquí no podia faltar. Tots recordem aquella frase tremenda que després d'Auschwitz és impossible la poesia. Jo l'he volgut posar perquè per mi aquesta imatge no és la imatge del terror ni la imatge de la por, sinó que és una imatge productora d'angoixa. Penso que el nostre món, sobretot l'occidental, ha produït models de producció d'angoixa. Aquests models ens acostarien a la possibilitat de teoritzar sobre una angoixa compartida, sobre un angst patrimoni comú de tots. L'autor aquí de referència seria Paul Celan. Per exemple, o Charles. Sí, després d'Auschwitz no es pot fer poesia, evidentment no es pot fer poesia com Goethe, això segur, però es pot fer poesia com Paul Celan. Cal anar a buscar precisament en el pou de l'angoixa la nova expressió literària. I dic Paul Celan perquè té precisament un poema sobre Auschwitz que es diu Una tomba en els núvols. Posar aquest que és una mica més tardà, perquè és després de la Segona Guerra Mundial, just a les acaballes, com homenatge al 9è batalló espanyol, es diu així, Monument als espanyols morts per la França, que és el que escriu el text del monument, justament per aquesta dimensió que tenim. Hem parlat de producció d'angoixa, però tenim estructures també en el nostre art, en la nostra literatura, en el nostre pensament, potser fins i tot a la medicina, no? Figures que monumentalitzen d'alguna manera l'angoixa, o si més no, la memòria de l'angoixa. És una petrificació. L'angoixa, en la mitologia clàssica, porta a la petrificació. Això és una imatge que rescata Lacan de les metamorfosis d'Ovidi. En un estat d'angoixa es produeixen aquestes metamorfosis del cos en pedra, per exemple, que apareixen a les metamorfosis d'Ovidi. I aleshores la idea del monument mateixa pot contenir una part d'aquesta petrificació del cos en un estat d'angoixa. Perquè per mi, de totes aquestes, i hem coincidit ràpidament amb l'Antoni, aquesta potser és l'única imatge que la conté de totes les que us he mostrat. La primera cosa que hem dit, que és que l'angoixa no té un objecte, i justament en el son, on segurament totes les angoixes neixen i moren, probablement, i justament d'aquesta dona no en sabem res més. I potser aquí cap l'angoixa, cosa que en els altres no hi cabia de fet. És a dir, aquí hi ha el misteri, el que deia Kierkegaard, que les dones viuen molt més a prop de l'angoixa que els homes. I Lacan li dona tota la raó, ho repeteix més d'una vegada. Doncs agafant Kafka, deia que l'art consistia no en representar quelcom, sinó en fer visible l'invisible.
i està bé perquè és aquest tipus d'imatge que ell cultivava des de l'angoixa, no? Tot des de la metamorfosi fins al Castell, el que vulguis, són tots llibres que són sobre l'angoixa, són tot textos sobre l'angoixa.